Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky. Mai si sabeu on dorm en una blanca digueu-li que l'avui, però no puc estimar-les encara hi ha votat. Companys, si coneixeu el cau de l'esquena, allà dins de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. That's the time you must keep on trying. Smile. Smile. Hola i bon dia, molt estimat amic Jordi. És un gran plaer i un gran honor avui per a mi gravar aquest missatge de vídeo per a tu. No solament com a Thomas Schulze, com a persona privada, però sobretot com a president de Foreign Friends of Catalonia. Com tu ja saps, la nostra associació és la veu internacional de la lluita del poble català per a la llibertat, per al dret de decidir, per a la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió, la llibertat de manifestació, de la llibertat en general. You have shown the world how the fight for freedom starts, peacefully, and even more than that, not only peacefully, with a smile, in a humoristic way, in a non-threatening way. Yet, the other side, the oppressive regime, the Spanish state, doesn't like that. The Spanish state sees it as an attack, and they want to punish you for that severely. It just shows how oppressive the state of Spain is deep down. But your smile, our smiles, our peaceful actions, and so many other brave Catalans and brave friends of Catalonia will eventually prevail. And our right and our rights to freedom will prevail because of people like you who are a shining beacon in this fight. Again, you have shown that this fight for freedom starts with a smile. Estimat Jordi, en primer lloc, moltíssimes gràcies per tot el que has fet. Moltíssimes gràcies. Molts et vam descobrir aquell 1 d'octubre quan vas ser capaç de plantar cara a l'estat espanyol i a la repressió que en aquell moment hi havia davant de milions de ciutadans catalans que es manifestaven pacíficament, democràticament, per poder votar. Bé, senzillament per plantar cara, per aquella llibertat d'expressió que tu vas defensar, ara et jutgen. Jo vull que sàpigues que tens tot el meu suport, que tens el suport de tots els demòcrates d'aquest país, que estem amb tu, que sabem que al final guanyarem, que estem treballant junts per l'objectiu final que tenim, que és la República Catalana. Molta sort i una forta abraçada. Hola Jordi, des d'aquí, des del Palau de la Generalitat, volíem enviar-te un missatge de força i de determinació davant d'aquesta nova mostra de repressió per part de l'estat espanyol a través de la justícia i aquesta vegada en la teva persona. Per tant, des d'aquí, força, determinació, amb una lluita que continua i que, malgrat la repressió, no podran evitar que acabem construint la República Catalana. Hola, sóc l'Aurora Madaula, diputada de Junts per Catalunya al Parlament i membre del Consell de Govern del Consell per la República. Bé, Jordi, la repressió no s'atura. La repressió del govern espanyol, de l'estat espanyol, no s'atura i no s'aturarà. No saben resoldre el conflicte polític català si no és amb més repressió
hi ha més vulneració de drets civils i polítics, però també de drets humans, com el dret a la llibertat d'expressió, com el dret a la lliure manifestació o el dret a la lliure circulació. Ells no s'aturen, però nosaltres tampoc ens aturarem en enviar-te solidaritat, en enviar-te força i en estar sempre al teu costat. Sempre ho hem estat, però sempre ho seguirem estant. Per tant, una abraçada molt forta i un petó ben gros i molts, molts, molts ànims. Estem amb tu, Jordi. Tota la meva solidaritat amb en Jordi Pessarrodona davant d'un delirant procés penal. Peça màquina, tot el suport, tio, ja ho saps que el tens. I ja saps, el nas sempre posat. Una abraçada, company. Hola Jordi, soc la Magali, pagesa, infermera jubilada, activista, CDR, Consell Local per la República, etc, etc, etc. Bueno, però amb tu no cal que em presenti, ja saps qui sóc. Soc la Iaiona, la que et dona sempre suport i la que sempre estarà al teu costat. Ja ho saps, carinyo, desitjo molta sort i que sàpigues que no estàs sol, que t'estimem molt, ok? Vinga, adeu. Estimat Jordi, des de l'Escala t'enviem moltíssima força per al que et queda d'aquest procés tan horrorós. I en xinès aprofito per dir-te, estimat amic, molta força. 亲爱的朋友，加油! Hola, Jordi. Soc la Roser, de Sant Joan. En aquests moments, ama de casa. Encara no entenc com hi ha tanta gent amb tan poc sentit del humor. Però bueno, no passa res. Nosaltres, a lo nostre. Vale? Estem amb tu, endavant, ho tornarem a fer millor i t'estimem. Soc Montse Castellà, treballadora del món de la cultura, soc cantautora i vos parlo des de Tortosa, des del Delta de l'Ebre. Jordi, tens tot el meu suport, coratge, una abraçada molt gran i per la justícia i per la llibertat personal i col·lectives. Sort! Jordi, dilluns serà un dia difícil, però tu saps millor que ningú que serà difícil simplement perquè fem camí, perquè desobeïm, perquè lluitem, perquè volem ser lliures, perquè construïm futur. I per tot això ens volen esclafar. Però jo sé, tan bé com tu saps, que no aconseguiran esclafar-nos. Estem en camí, estem fent ruta, i trigui el que trigui, arribarem fins al final. Per tant, company, dilluns, força, com sempre, coratge, que mai te n'ha faltat, i posa-li també una mica d'alegria i d'ironia. Posa-li, que vegin que fem camí, malgrat tot i malgrat tots. Una gran abraçada, cuida't força i endavant. Hola Jordi, en nom de tots el grup de Miquelets al Combat, et donem tot, i el meu propi, evidentment, com a amic teu que sóc i company, et donem tot el suport i molta força i coratge per demà. Mai podran amb nosaltres. Tu guanyaràs, nosaltres guanyarem, Catalunya guanyarà. Per la independència i per la revolució, visca la terra. Jordi, el que et faran avui, dilluns 21, amb un acte de desobediència civil, això no s'ho passa a ningú. Això simplement és la repressió que l'estat espanyol continua fent, ara t'ha tocat a tu i n'hi ha d'altres. Però, escolta, tens tot el nostre suport, tens molta gent a darrere que et donen suport en un acte que vas fer purament normal i natural, m'entens?
i per tant no té cap sentit aquest judici, vull dir, això ho volíem d'agafar i anul·lar-ho tranquil·lament, però bueno, ja sabem com actuen. Per tant, ànims, perseverar i no fluixar. Hem d'anar gas a fondo. Vinga, Jordi, ens en sortirem. Tot el meu suport a l'amic Jordi Pessarrodona. Jordi, amb els nassos ben posats i amb un somriure ben ample, omplim Catalunya d'esperança i de compromís. Hola Cristina, et faig aquest vídeo des de casa per desitjar-te que et vagi molt i molt bé el 21 de setembre. Sé que no estaràs sol, que tindràs molta gent al teu costat, que t'estima i t'aprecia i que et donarà tota la força que necessites. Jo no hi podré ser perquè estaré treballant, però que sàpigues que el meu cor estarà amb tu. Molta sort, Jordi. I força. Que em volia ficar un nas de pallasso, però he pensat que ningú el porta amb tanta dignitat com tu. I poca cosa més. Que dilluns vagi molt bé. Ha arribat el dia que fa tant temps que esperàvem, el dia que ficaràs contra les cordes aquells que t'han oprimit i t'han represaliat tan fort, i que sàpigues que aquí jo, en nom de la meva família, estem i estarem sempre al teu costat. Molta sort, Jordi, i endavant, que això ho guanyarem. Soc l'Anna, soc autònoma i emprenedora i soc la iniciadora de Música per la Llibertat. Jordi, només dir-te que dilluns anirà molt bé. Estem amb tu. Ànims! Soc la Clara del Roster. Molts ànims, molta força, llibertat d'expressió, independència. I aquí tens l'ull aquí, fent de tercer ull, perquè ens il·lumini, ens doni la força. Segueix endavant. Molts ànims, força. Una gran abraçada. Clara del Roster, actriu, directora, creadora, cantant, professora de teatre. Hola Jordi, ich bin die Charlotte aus Schleswig-Holstein vom ANC Hamburg. Ich wünsche dir für den Prozessbeginn am Montag viel Kraft, viel Mut und dass alles gut ausgeht. Ens veiem aviat. Una abraçada.